Tot allò que es pugui observar, anar a la muntanya, caminar, veure plantes, retratar-les, fer safaris fotogràfics de plantes, però sobretot allò que li agrada i que coneix molt bé són els bolets. És membre del grup Flora del Berguedà, que forma part de l'associació Flora Catalana. Dins d'aquest grup, que també hi ha gent de la Pobla que n'és membre, doncs l'any passat va ser, no, fa dos anys, abans de la pandèmia, just abans de la pandèmia, van editar el llibre La Flora de la Serra de Cadà, que bé, el podeu comprar, per exemple, al Museu de Berga, encara està en venda. També és membre de la Societat Catalana de Micologia, ja entrant en el tema del bolet. És una entitat en la que ha col·laborat més d'una vegada en el muntatge d'exposicions, allò, fent classificacions com ara aquesta mostra de bolets comestibles que ens ha portat i que podeu observar damunt de la taula. També ens ha portat uns pòsters de bolets tòxics i bolets comestibles que quan s'acabi la xerrada, les xerrades, perquè després hi ha una altra, doncs podeu observar els bolets i tot això. També ha col·laborat amb la UPC, la Politècnica de Manresa, en l'exploratori de recursos de la natura fent uns tallers o cursos que es diuen Explora els bolets. Per tant, veieu que és un expert en el tema. I això, si l'any passat ens va venir a parlar de bolets tòxics, o tòxics poc recomanables, aquest any, a la inversa, a l'altra cara de la moneda, ve a parlar de bolets comestibles. I potser més d'un aquí a la sala, més d'una persona pensarà, a veure, això és la Pobla i aquí de bolets en sabem molt. Vols dir que ens explicarà res de nou? Sempre ens pot explicar alguna cosa de nou, en sap molt i a més, Xavi i Isabel, tenim primera fila reservada per vosaltres. Doncs segur que gaudirem, perquè a més fa unes xerrades molt amenes i molt didàctiques, i segur que aprendrem alguna cosa. I ja li passo la paraula. En nom del Centre d'Estudis Lillet, li agraeixo al Lluc la feinada de preparar-ho i ara de portar-nos-ho, de compartir-ho amb nosaltres, i que posi el toc científic a l'obertura de la festa del bolet, perquè el capdavall forma part dels actes, és com la prèvia, i a tots vosaltres per la vostra presència. Gràcies per convidar-me, un altre any. I l'any que ve no sé de què parlarem, però si em voleu convidar, doncs... Va, jo he preparat un PowerPoint de unes 80 diapositives, però el que és interessant seran les fotografies, i he preparat 50 espècies diferents de bolets comestibles. Llavors, bàsicament el que m'interessa és que és ensenyar les imatges dels bolets, que segurament la majoria els coneixeu, però també n'hi ha alguns que són no tan corrents i no són tan familiars com per exemple aquests que teniu aquí, que són els frebolics. Però el que a mi m'interessa és que s'aprenguin, doncs, o almenys que hagin vist alguna vegada un bolet comestible. Llavors, us heu de fixar una altra cosa, i és que tots els que sortiran aquí tenen nom popular. O sigui, a part del nom científic, que el nom científic és un nom i un cognom, doncs tots tenen com a mínim un nom popular, però hi haurà alguns que també en tenen més d'un. Llavors, què vol dir això? Doncs vol dir que els nostres avis o besavis coneixien aquests bolets, perquè els havien donat el nom, un nom corrent. I també una altra cosa que és important saber, doncs, que també depèn de la comarca, es diu d'una manera o una altra comarca es diu d'una altra. I, per exemple, el cas més típic és el dels rovellons. Aquí en teniu dos, d'allà, que ja sortiran aquí. Un és el que nosaltres en diem Pinatell i l'altre Rovelló. I segons a on vas, a quina comarca, doncs es diuen al revés. I llavors és una mica d'embolic, però això és important, perquè cada zona té la seva manera d'anomenar els bolets. Llavors aquí el que he fet és això, els he agrupat una mica per classes de bolets. Llavors també he posat diapositives en què s'expliquen una mica
amb els plats que es poden combinar. Ja veureu que hi ha dos llibres que només hi ha lletra, però bueno, el que m'interessa a mi és que es veguin les fotos i que almenys que te recordis una mica uns quants, si més no. Ja pots passar. Bueno, comencem per un grup que és una mica complicat i polèmic, que són les múrgoles. Perquè a les múrgoles hi ha molta tradició de menjar múrgola i de menjar el bolet de greix o murga, que és un bolet que ja el veureu que és molt típic de tot el Pirineu, totes les comarques del Pirineu, des de la Vall d'Aran fins al Ripollès, i allà se'l mengen. Però tots aquests tres tipus, les múrgoles, el bolet de greix, els barretets, tots tenen substàncies tòxiques. Inclús la murga ha provocat, està considerat com un bolet tòxic mortal. Però també us he de dir que jo conec una persona de Barcelona que se'ls menja i no li ha passat res. Llavors, què passa? Que depèn de la sensibilitat de cada individu. A les comarques pirinenques se'l mengen i no els hi passa res. Pot ser que arribi jo i me'l mengi i em mati, depèn una mica. Però que està comprovat experimentalment que hi ha hagut morts i que hi ha substàncies tòxiques. Bueno, aquests bolets es mengen molt farcits, perquè són buits per dintre. A vegades és molt típic als restaurants això. Ja aquest tipus de bolet farcit de carns, bàsicament. Aquí teniu una múrgola, en aquest cas són les fosques, que també es diuen rabassoles. Hi ha un altre tipus de múrgola que són les rosses. Són les més conegudes. Hi ha moltes formes. Aquesta és molt estreta, n'hi ha de més grosses. Ara us ensenyaré el barretet, que també no és que sigui molt corrent perquè costa de trobar, però els avis se la menjaven. I l'última és la murga. Aquesta és la que és tòxica, que és mortal, però que hi ha gent que se la menja i no li fa res. Ara, està prohibida la comercialització, això sí. I si tu vas al bosc, te la trobes, te la menges, la cuines i no et passa res, doncs perfecte. Però que no la trobareu a les botigues ni als mercats. Anem a un altre grup, la tòfona negra, que això també em sembla que tothom la coneix. La tòfona negra és un bolet molt apreciat, té infinitat d'utilitats. Jo us puc dir doncs, que amb ous ferrats i ratllada per sobre és molt bona, diuen, a mi no m'agrada. Amb espaguetis també, o si fiques un ou en un pot i al costat fiques la tòfona i el guardes a la nevera uns quants dies, doncs aquell ou agafarà el perfum de la tòfona. Bueno, hi ha moltíssimes utilitats. O per exemple, amb conyac o vi, ficar una tòfona dintre d'una ampolleta amb conyac i deixar-la allà, ja veureu que el conyac aquell agafa un aroma de tòfona. Aquesta és molt cara, també, depèn dels anys, quan no n'hi ha gaire pot valdre 1.000 euros al quilo. Però no és la més cara de totes. Encara hi ha la tòfona blanca que només es troba a Itàlia. Aquí no n'hi ha. I aquella es dispara molt. Però aquesta tòfona d'aquí doncs, és molt apreciada i bueno, hi ha plantacions, hi ha conreus específics d'alzines o roures amb el miceli de la tòfona. Dos bolets comestibles, un el tenim aquí que està fet una mica un desastre, perquè l'hem trobat aquest matí que ja estava mig passada. No sé si era aquest o no.
Això és una cresta de gall. I això, si veieu, és molt flexible. Això és gelatinós, és com si fos gelatina. I el que passa que la, bueno, tampoc se'n troba gaire, però aquesta ja està una mica passada, però la de la foto, per exemple, és molt tendra i és molt, un color vermell molt viu. És molt, és, no, aquesta no és, és l'altra, passa, sisplau. Bueno, llavors, això es menja cru, així mateix. Si us agrada la gelatina, tal qual, és un... sobretot es fica, com que és vermella, es fica amb els amanits, les amanides, i l'amanida agafa un color més maco. Però si ho voleu provar, veureu que no val res. No, no val res. Bueno, si us agrada la gelatina, sí. Tira enrere. Aquesta, no, l'orella de Judes. Una forma també de conèixer.